Més de 1.000 persones assistiran a nit passada al concert benèfic que Jaume Anglada oferia a les Coves del Drac. Els beneficis són per Projecte Home Balears, que té previst inaugurar Nova Seu el dia 19 d'aquest mes. Entre els assistents a l'acte, cares conegudes com la telepresentadora Carolina Cerezuela i del tenista Carles Moyà. Cridaré el teu nom fins que arribi el teu cop, fins que el dia torni vespre, fins que quedi sense veu, cridaré. En un marc incomparable, les Coves del Drac, el cantautor mallorquí Jaume Anglada oferia nit passada un concert en benefici de Projecte Home Balears. Cridaré el teu nom, suplicant el teu amor, la teva calor, suplicant el teu petons, oh, jo cridaré. Jo som amic d'en Tomeu i qui li pot dir que no a ell és hora de col·laborar. No és la primera vegada que ho faig i me sent molt honrat i molt afortunat també perquè queda molt poc perquè ell pugui inaugurar la seva seu. Gràcies a actes solidaris com aquest, Projecte Home pot invertir a millorar les seves instal·lacions o inaugurar, com en aquest cas, dia 19 d'aquest mes, la nova seu, la primera que tenen en propietat. És una festa. Al cap i al fi no hi anirem tot d'una, passaran un grapat de setmanes i volem que les coses se facin a poc a poc. Dir-te mirant els ulls, com t'estim, com t'estim i t'estimem. Oferirà la possibilitat a 600 persones al mateix temps per a fer qualque tipus de programa ambulatori. Jo cridaré el teu nom. Acompanyat de Marta Elka, Jaume Anglada presentà part del seu nou disc, I tu. Entre el nombrós públic que hi havia, pogueren veure el tenista Carlos Moyà i la seva dona, Carolina Cerezuela.